Mira, el text posa a l'atenció de la direcció de l'Hospital Joan 23 i dius, senyora, li fem a mans aquest document amb el resum de les queixes i suggerències que s'han anat recollint fins ara per part de la Junta de Personal d'aquest centre, la Junta de Personal de l'àmbit de primària de Tarragona, la Plataforma de Defensa dels Drets Públics i l'Assemblea 15M de Tarragona, entre d'altres. I l'hem fet que li demanem l'obertura d'agendes de citació als usuaris, tant per proves complementàries, consultes d'especialitats, intervencions quirúrgiques i altres proves especials, perquè la majoria d'usuaris es queixen de la incertesa, inquietud i neguit que suposa el sortir del centre sense data concreta per iniciar o resoldre el seu problema de salut. Li demanem transparència a les llistes d'espera per tal de que tant els treballadors com la ciutadania coneguin el col·lapse sanitari real. Davant tot això, li hem demanat un compromís per part d'aquesta direcció de subsanació immediata d'aquesta situació. Tarragona, 10 de novembre de 2011. Bé, la resposta ha estat ho ha agafat i el seu compromís és d'estudiar aquesta situació que reconeix que s'està produint, que la gent ve aquí a demanar hora i que diuen ja li trucarem i no surt amb una hora concreta de visita, tant per a proves com també per desprogramacions quan se fan, doncs, se desprograma una operació. No vingui que no l'operarem i ja li trucarem. I això és el que provoca, sobretot, les queixes actuals i aquest neguit, aquesta incertesa de que no sé què passarà quan m'han de trucar, quan m'han de mirar, quan m'han d'operar. I el seu compromís per part de la direcció és d'estudiar a fons aquest tema i resoldre, perquè reconeix que és un problema que no hauria d'existir i que per tant diu que ja fa temps que estan estudiant, però que avises d'aquesta reunió reconeix que s'ha d'emplear més en resoldre això. No ha marcat una data concreta de resoldre, però que en principi reconeix aquesta errada i que no està en la línia de seguir així. Per tant, aquesta ha estat una mica la resposta no molt satisfactòria per la nostra part, en aquest sentit que estarà en una data concreta, però almenys ho ha recollit i diu que ho està estudiant. Li hem demanat altres coses, després hem parlat d'altres qüestions, ja més de manera informal, el tema del cap de Sant Salvador, un cap que queda allunyat del nucli, que està provocant que molta ciutadania que en un moment tenen una queixa de salut, una queixa o una malaltia, o no ho sabem, perquè la ciutadania no sabem ben bé quan estem malalts o no, per això són els metges, si no tot seria metge, i nosaltres, si estàs en un barri allunyat i tens un dolor, una cosa que et fa mal, doncs no t'atreveixes a baix perquè està tancat al centre i t'esperes a l'endemà per venir al metge, o hi ha sobretot gent gran que no té vehicles, no té cotxes i que s'espera, diguéssim, no truquen al metge i quan anirà als entreballs per no desplaçar-se i no trucar algú que t'acompanyi, doncs estan esperant i no estan fent ús del servei d'urgències. Ni d'aquest, ni del servei mèdic, el que s'estan fent és esperant. Això creiem que és una deficiència en l'atenció, perquè a vegades, i sobretot la gent de l'àmbit sanitari ho sap molt bé, doncs que una cosa que s'agafa a temps és molt més greu que t'esperes i després tot això ha desenvolupat en altres coses, en altres qüestions que fins i tot diria jo que no estalvien res, sinó serà més car. Per tant, en aquest sentit també hem demanat que aquests nuclis més allunyats que es reobrin aquests centres, amb això des de la direcció de l'hospital no es pot fer res, però li hem demanat que ho traslladi a Salut, i això sí, ja dic que no tinc convenient en dir-ho i que s'està produint aquesta situació des del punt de vista veïnal. Resum ràpid, no? Jo voldria dir un resum ràpid. Lo que s'ha compromès esta dona i que m'ha trobat jo avui és el mateix, avui no m'he trobat res. La dona ha insistit en no sortir a la premsa perquè si no surt a la premsa, doncs tot el que va dir ja ho miraré, ja ho veuré. L'experiència que tenim en la Junta de Personal de discutir ella és que passa de nosaltres, molt desprècia, no ens informa i vol quedar bé. O sigui, com diu la trinca, els tractats dels nostres pàl·lids sempre són paper mullat. Y esta dona no fotrà una hòstia. Esta dona no fotrà una hòstia perquè per fotre una hòstia té que obrir quiròfonos, té que obrir consultes i té que fora tot el personal que ha fotut fora. Si no s'obren el CMA, les catarates continuaran havent pobres de catarates, continuaran havent pobres de pròtesis i continuaran totes aquestes històries. O sigui, a veure, 2 i 2 són 4, 1 i 1 no són 4. I si tu sumes 1 i 1, i si aquí no fica gent, si aquí no obre quiròfonos, si aquí no es torna l'activitat, i aquesta gent no farà res. A mi que em foti els telèfons de tarda perquè et diguin de tarda el mateix que et diran al matí, sí. Si després,
resulta que no fica gent per solucionar o sigui, aquí estem tanquen els llits, no donen de personal i llavors obren un llit, però si tu obres un llit perquè hi ha col·lapse d'urgències, perquè la forma de l'hospital és a nivell quirúrgic o a nivell d'urgència, i si un dia com el dia de Tots Sants, el dia 1, hi havia 22 malalts d'esperança i van tenir que obrir llits sense personal, doncs va de qualsevol manera. I després, no sé si va ser el dia 3 o el dia 4 per la nit, volien obrir llits intermitjos i per la nit i no van poder perquè no hi havia personal. I si no hi ha personal no poden obrir llits, i això s'improvisa, i aquesta gent s'improvisa, i diuen que no tenen diners. Senyor Roc Fernández, col·lega del MAS, a la Generalitat, contenidos digitales, 70.000 euros bruts a l'any. Punts de transport del senyor Mas, del senyor Oriol Pujol, del de Lleida, del Pelegrí de Lleida, de l'altre i del de la moto, que de cada 24.000 euros i cotxe oficial. Senyors com Quimillo, Núria Martínez Martínez, responsable d'estratègia de Sanitat, càrrecs. Diuen que calen gerents. Si tenen dos gerents, un gerent territorial i un cap de personal territorial i un cap de manteniment. I han fotut 5 o 6 assessors més, que els paguen durant això, però els diners no tenen el mateix cost. I que això és el que és molt gran que es mossega la cova. I bueno, i aquesta és una mandada que està aquí per a fer la política de la Generalitat. I la política de la Generalitat en està. Ara és amb la privada. El senyor Boi Ruiz té accions a la privada. O ha tingut accions, no té accions. Va ser de la Unió Catalana de l'Hospital i del Fomento. I aquest home vol que aquí hi hagi llistes d'espera perquè vagis pagant a una catalana el que sigui. I que ella no pot fer res, bueno, però la responsable d'aquí. I si hem de fotre canya, hem de fotre en ella. Per això les pitades li fem en ella. No li fem al del quiosco de la Once, que no té cap culpa. És ella la responsable aquí.